Estimats germans i germanes, sigueu benvinguts a aquesta celebració de l'Eucaristia, aquí en la part alta del nostre poble, on segurament és l'origen també dels primers habitants d'Alcanar. Celebrem avui amb les nostres autoritats, amb les nostres pobilles i hereus, amb una representació del poble que ha vençut la son este matí, per celebrar el centre de la nostra fe i del sentit de les nostres festes. Som un poble pagès, i ser pagesos significa que depenem del cel, amb un doble sentit, amb el cel físic de la pluja, del bon temps, del clima adequat, dels nostres cultius, però també del cel, perquè ens sentim sempre a les mans de Déu i dels que intercedeixen per nosaltres, avui com a protector i intercessor nostre, Sant Isidre, patró dels pagesos. Vents del nord, del sud, d'est o ponent, que les pluges i el clima i la sequedat siguin sempre benignes amb nosaltres, de tal manera que les collites siguin abundants, l'alegria en el nostre cor sigui sempre immensa i la generositat amb els que més ho necessiten ens ajudi a compartir sempre d'allò que tenim, que sentim sempre la vostra presència i per intercessió de Sant Isidre ompliu el nostre terme de la riquesa de la terra perquè un dia puguem gaudir també de la riquesa celestial.